El pare abat de Montserrat, Josep Maria Soler, i el president de la Diputació de Barcelona, Marc Castells, van inaugurar el 12 de febrer la restauració de l'atri de la Basílica de Santa Maria i del claustre neoromànic del monestir. Concretament, les obres al claustre neoromànic han consistit a eliminar les humitats de filtració, substituir o restaurar les bigues de fusta en mal estat i afectades per tèrmits i reparar els paviments. Pel que fa a les de restauració del paviment de l'atri, inspirat en el Capitoli romà dissenyat per Miquel Àngel, s'han eliminat les barreres arquitectòniques d'accés a la basílica amb la creació d'una rampa central sota els porxos de la planta baixa i en la substitució de les peces de marbre en mal estat o trencades. Les obres han estat possibles gràcies a la col·laboració de la Diputació de Barcelona. La Diputació porta molts anys col·laborant institucionalment en aquest projecte, que és el projecte de mantenir Montserrat en un estat de perfecte estat arquitectònic. Què hem fet? Doncs al llarg dels anys hem fet inversions en l'hostatgeria, hem fet inversions en el campanar, la biblioteca, i ara, finalment i feliçment, concloem aquestes inversions en l'atri i en aquest claustre neoromànic de Puig i Cadafalch. A més, fora de les actuacions subvencionades pel conveni que es va signar l'any 2017 i en el qual la Diputació hi va destinar 450.000 euros, s'ha fet la neteja dels esgrafiats de les façanes, la reparació dels balcons en mal estat i la recollida de les aigües pluvials de la coberta amb la col·locació de baixants de coure. L'execució de les obres ha anat a càrrec de l'empresa Urcotex. La nova actuació de la Diputació de Barcelona a Montserrat continuarà en la seva línia de preservar el patrimoni. Continuarem treballant en aquest futur del nostre patrimoni, que és Montserrat, doncs amb la futura ampliació del Museu de Montserrat, que tindrà una inversió de 800.000 euros i que la Diputació, lògicament, estarà al costat de Montserrat, del Patronat de la Muntanya, però també de tot el país, per donar servei a la nostra societat. El claustre neoromànic del monestir és obra de l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch, que va ser president de la Mancomunitat de Catalunya entre els anys 1917 i 1924. Va ser construït el 1925, es troba situat a la part interior del monestir i no és visitable. L'atri de la Basílica de Santa Maria de Montserrat va ser construït al segle XVIII per un enginyer militar. És de forma quadrangular i està format per tres ales que envolten la façana del temple.